Zhao Xuo, escolta les ordres del Dublín l'emperador. La teva família ha estat deslleial i traïdora i és per això que han estat tots exterminats. Dignes i indignes, joves i vells. Si la criatura que dus al ventre fos una nena no hi hauria res a dir, però si fos un nen, es dirà l'orfe del Zhao. I quan s'hagi fet un home que vengi que netegi la meva mort i la dels meus avantpassats. Potser de tema que aquest orfe pugui volar i desaparèixer cel amunt. Com és que encara després de tot un dia no me'l porten? S'enlaia, sempre al parlar, deixant el verd i reposar al terra. Tinc un fill, general! I més la fila, puja s'enfila, se li empetiteix això. Això sí que són actes cruels, que neguen la virtut del cel. Gràcia,